জীবন সুর দিয়ে
els avis i les àvies de Cambrils, Consell per la República, estem ANC, CDR, tota la gent que busca la independència de Catalunya. I taca d'oli. Ara farem l'ofrena. Víctimes dels atemptats del dia 17 i 18 d'agost de 2017. Avui, 5 anys després dels atemptats, ens reunim per homenatjar les víctimes. No oblidem, però, les declaracions del passat gener a l'Audiència Nacional per part de l'excomissari de la policia espanyola, José Manuel Villarejo, en què implicà directament el CNI en aquests assassinats. Un cop més aixequem la veu per demanar que s'aclareixi tot plegat d'una vegada. Volem saber, tenim dret a saber, tant nosaltres, els ciutadans, com les víctimes que van resultar ferides i les famílies dels qui van perdre la vida en aquells fets. Les esmentades declaracions haurien d'haver generat un daltabaix polític i judicial. No obstant, aquí no passa res. Malauradament, la ciutadania ens hem acostumat tant als escàndols de tota mena, a la impunitat dels polítics i governs, que res ens afecta. Potser murmurem entre dents un "no hi ha dret" i rebem la resposta del company o companya. I què t'esperaves? Tot segueix com abans. Molts direu que els nostres polítics no fan el que han de fer. O bé, els polítics no compleixen allò que ja s'han compromès. I jo us pregunto, qui obrirà el polític a fer allò pel que se l'ha votat? I aquest polític tornarà a ser escollit un cop més? Si no complir les promeses fetes als electors no ha de tenir cap conseqüència, quin sentit té fer res que sí que pot tenir? Probablement aquest cap polític, el 2012, hauria pensat mai en la independència. Quan van veure la determinació de tot un poble, van decidir que o pujaven al carro o el carro es passaria per damunt sense contemplacions. On és ara aquella força, aquella determinació? L'excomissari s'atreveixi a afirmar que l'atemptat havia de servir per fer un petit ensurt a Catalunya són unes declaracions totalment inacceptables i corroborades per l'exministre Jorge Fernández Díaz i altres declaracions que han anat veient la llum. D'una immunitat infinita que dibuixa una perversitat enquistada en un sistema moral on qualsevol indici d'escrúpol no hi té cabuda. La constatació d'un atemptat de falsa bandera amb connivència de l'estat espanyol i del règim del 78 implica que hem estat vivint des d'aleshores en un país franquista fins a la mèdula. Mai hi ha hagut cap transició, només un rentat de cara, per tal que la resta del món acceptés aquesta falsa democràcia. La gent de Cambrils encara guardem a la memòria els fets ocorreguts al nostre municipi. I és gravíssim que les esmentades declaracions no tinguin cap conseqüència. Resulta totalment contradictori que partits amb representació local s'hagin negat a que en el Congreso de los Diputados es creés una comissió d'investigació a fi d'aclarir els fets. Un cop més, tornem a reclamar als grups municipals del PSC, Ciutadans i PP que trenquin la disciplina de partit i es posicionin al costat del poble de Cambrils i de les víctimes. I si no és així,
que presentin la dimissió del seu càrrec. Les declaracions de seu judicial de l'11 de gener són d'una gravetat extrema i resulta inacceptable que els nostres representants no vulguin desentendre els fets davant de qui no té cap contemplació envers la condició humana. Per això, també continuem reclamant que el govern de la Generalitat implementi la declaració d'independència de l'octubre de 2017. Fets com aquests ens reafirmen que l'estat espanyol és irreformable i que l'única via per aconseguir una democràcia és crear la República Catalana. Visca Catalunya Lliure! Visca! Visca! Visca la terra! Visca! Dos.